Imatges de fa ben pocs minuts a Batet de la Serra. Aquí els gruixos de neu comencen a ser considerables. Als túnels de Bracons, l'equip d'Olot Televisió ha pogut comprovar com hi ha restriccions del pas de camions de 12 tones per circular per als túnels. A més, s'està evitant que els vehicles que no disposin de cadenes puguin circular per aquesta via.